què va suposar aquesta expansió. A Nàpols es parlava català, era la llengua del poder, de la cultura, dels negocis. Voldríem que ens expliquessin molt més bé les persones que ens acompanyen a la taula del debat. Ens acompanya el catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de Lleida, el senyor Flocel Sabater. Bona tarda. El filòleg i historiador de la llengua i professor de la UDG i eiximenista, el professor Xavier Renedo. Bona tarda. I el professor i doctor en Història per la UDG, l'Elvis Mallorquí, és qui em farà de moderador. Quan vulgueu. Molt bé. Sembla que se sent. Sí? Bé, bona tarda a tots. Moltes gràcies als organitzadors per convidar-nos en aquest acte, que espero que ompli una mica els interrogants que ens ha plantejat a l'inici, que surt al Twitter dient això, diuen que al segle XV a Nàpols s'hi parlava català, avui parlarem de l'expansió catalano-aragonesa per la Mediterrània. Bé, de fet, encara que estiguem a la Bisbal, a terra ferma, estem a punt d'emprendre un viatge cap als segles finals de l'edat mitjana, el segle XIII, XIV, XV sobretot, en què, no sé com, ara després en parlarem, un país, un estat, una nació o un conglomerat de països sota el govern dels mateixos reis s'estén per la Mediterrània occidental, una mica també per l'oriental, i conquereix territoris com Mallorca, les altres Illes Balears també, Sicília, Sardenya, els ducats d'Atenes i Neopàtria i Nàpols ja al segle XV. Per fer un viatge sempre va haver tenir guies, guies que coneguin el territori i que ens guiïn. I en el cas de la història doncs, tenim dos guies excepcionals que ja els han presentat breument. Faré algun incís més perquè últimament han treballat també temes molt propers del que parlarem avui i per tant em sembla bé. En Flocel Sabater destaco això, dos llibres que ha tret recentment o que ha coordinat recentment, un sobre la pena de mort a la Catalunya baix medieval, que ha estat premi Ferran Soldevila de Bibliografia i Estudis Històrics, i també la coordinació d'un llibre en anglès que es diu, en anglès, La Corona d'Aragó, un imperi singular al Mediterrani. Per tant, és una de les persones que millor coneix l'expansió catalana per la Mediterrània i les seves singularitats, com diu el títol. I també, a banda, també hi ha un congrés internacional que vas coordinar fa poc sobre ciutats mediterrànies, una cosa encara més. I en Xavier Renedo, que ja dic, professor de la Universitat de Girona, que és un dels millors coneixedors de la literatura catalana baix medieval, les cròniques de Bernat Metge, Bernat Desclot, Ramon Muntaner, Jaume I també, i les obres de Bernat Metge, Ramon de Perellós, Vicent Ferrer i sobretot Francesc Eiximenis. Viuen, de fet són guies per l'edat mitjana perquè gairebé hi viuen. Bona part de les hores del dia segur que pensen més en coses de l'edat mitjana que no pas en coses del dia a dia. Han treballat per l'edat mitjana per fer-la conèixer i per tant són unes persones que ens poden explicar molt bé tot el que suposa que un petit racó del Mediterrani, de la costa mediterrània com era Catalunya, s'acaba expandent. De fet, jo faré un incís previ, abans de passar-los la paraula, per dir aquest petit racó de la Mediterrània que ara en diem Catalunya es comença a conformar en aquesta època. Al segle IX, anant molt ràpid, tot just eren uns petits comtats que acabaven de ser conquerits pels exèrcits de Carlemany. Entre el 785 que conquereix Girona, l'any 800 que conquereix Barcelona, i la Catalunya Vella, del Llobregat cap al nord, passa a ser, diríem, un apèndix, el racó més llunyà de l'imperi carolingi, i comença a entrar les dinàmiques de l'interior d'Europa. Al segle X, aquests comtes catalans comencen a actuar cada cop més independència fins que, de fet, Guifré el Pelós i els seus descendents es van traspassant els comtats hereditàriament dels uns als altres. La cosa comencen a actuar amb prou independència dels reis francs que havien contingut el càrrec abans. Al segle XI, després d'una sèrie de turbulències, de revoltes nobiliàries, els comtes de Barcelona comencen a convertir-se en els principals
personatges amb més poder d'aquest territori, fins i tot per sobre dels altres comtes que queden en un segon rang. De fet, entre el segle XI i principis del segle XII aglutinen no només els comtats de Girona, Barcelona i Osona, que ja els tenien de feia des del segle IX, sinó també Besalú, Urgell, Cerdanya, i es converteixen, de fet, en el principal poder d'aquest territori. Fins al punt que el 1113 va haver-hi una expedició contra Mallorca dirigida pel comte de Barcelona, Ramon Berenguer III, en què van participar uns pisans que ja van donar per primera vegada el nom de catalans en aquest grup de gent dirigits pel comte Ramon Berenguer III. La conquesta de Mallorca del segle XII va ser efímera, no va durar molts anys, però en els anys següents, tant Ramon Berenguer III com el seu fill, Ramon Berenguer IV, van acabar de configurar el que en diem Catalunya avui. Van conquerir les taifes de Lleida i de Tortosa en 1148-1149, amb la qual cosa el Principat de Catalunya comença a agafar la forma que té més o menys ara, amb la salvetat que no esdevé un regne com el d'Aragó, amb qui Ramon Berenguer IV es va casar amb la filla de l'últim rei, amb Peronella, però a dintre del Principat de Catalunya, Ramon Berenguer IV i el seu fill, sobretot, actuaven ja com a veritables reis. Tot i això, en aquesta època del segle XII, l'interès principal d'aquests comtes, que a la vegada eren reis d'Aragó, no era tant a la Mediterrània, sinó que era més aviat cap al nord, cap a Occitània. Una aventura que, suposo que tots sabeu, que més o menys va acabar amb la croada contra els càtars i sobretot amb la mort del rei Pere I el 1213. Llavors és Jaume I, primer menor d'edat, els primers anys van ser molt complicats per ell, però quan va poder assolir el lideratge al capdavant del Principat de Catalunya, del Regne d'Aragó, va emprendre la gran aventura que avui ens dediquem a parlar, que és l'aventura per la Mediterrània. Qual cosa, ja puc passar una mica la paraula a en Fussel Sabater, que explicarà què suposa aquesta aventura per la Mediterrània. Per tant, primer, Fussel, com vulguis. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo ara, en 2 o 3 minuts, faré el seguit d'expansió i el que jo voldria portar la reflexió precisament a què va significar això, perquè si després ens donaran una versió, gràcies a que tenim un compte Xavier Renedo, més literària, gràcies a Ramon Montaner, sobretot, i després així ens podreu preguntar si alguna cosa que hàgim d'ampliar. D'entrada, com acaba de dir l'Elvis, que agraeixo moltíssim la seva presentació i sobretot perquè s'ha plantejat molt el tema, clar, al començament del segle XIII s'incorpora a la Corona d'Aragó, Mallorca i València, que precisament s'incorporen singularitzadament el Regne de Mallorca i el Regne de València perquè el rei té una necessitat de comptar amb un patrimoni i una jurisdicció pròpia, un domini que sigui seu. Ara bé, de seguida, en 1283, s'incorpora a Sicília, perquè hi ha una revolta a Palerm de la noblesa pròpia contra els Anjou que hi governen, i a partir d'aquí s'ofereix la corona de Pere el Gran. Per tant, ja anem a Sicília. Sicília comporta Malta, recordem, Malta sempre anava lligada a Sicília en aquell moment. Això crea un conflicte, sobretot amb la corona francesa, perquè els Anjou eren els que tenien Sicília. Això és un llarg conflicte que s'acaba amb el Tractat de Nani de 1295, Capdevelló de 1302, i la infaudació que fa el papa Bonifaci VIII en 1298, que vol dir que formalment Sicília se separa amb una branca segona, però el papa infeura i dona els que són els regnes de les illes de Cerdanya i Còrsega. Per tant, fixeu-vos com això està ampliant, i ho vaig fer ràpidament i després veurem què vol dir això. Però tenim Sicília, formalment Còrsega i Cerdanya. Al llarg del XIV la integració de Cerdanya no era tan fàcil com semblava. Primer costa organitzar una armada en què anar-hi, Jaume II hi va, però després hi ha una revolta a començament de segle. Fins a 1420 no es pot integrar plenament. A la vegada, a l'acabar la guerra aquesta de Sicília inicial, com potser sabreu, hi ha els almogàvers,
que permeten portar l'expansió cap a Orient, que tenim Atenes i Cleopàtria. És molt difícil integrar Còrsega. 1442 s'incorpora a Nàpols. Un cop tenim Nàpols amb el rei situat allà, Orient es veu molt a prop. Per tant, hi ha un virrei català a Albània, a Troia, a Bruges, que es diu, que és la capital que està sobre Tirana, i s'ofereix, com que venen els turcs, el regent Ujadi ofereix Hongria, però el magnànim no s'hi veu un cor perquè hi ha una sèrie de circumstàncies i venen els turcs, hi ha la famosa batalla de Kosovo que guanyen ells. I després, també cal dir, el despotat d'Artà, que és Epir, hi ha una influència sobre els senyors d'allà, 1437-1452, i finalment, l'últim ja final, és Castellroig, que és una illa petita, Castellorizzo, que està davant de la costa d'Anatòlia i que s'incorpora, gràcies a una donació papal, a 1450, 1450-73 definitivament, fins a 1522. Per tant, tenim una façana allargada mediterrània, en una cronologia diversa i en uns espais diferents. Llavors, ho he dit molt ràpidament per dir què vol dir això. Bueno, primer, com s'acostuma a dir sempre, és cert que hi ha uns interessos comercials. Ja des d'abans, des del segle XII, hi ha un comerç cap a Orient, cap als ports d'Alexandria, cap a Beirut, que era el port de Damasc, i per tant, primer, la importància del comerç en tota aquesta zona i un comerç que, sobretot per resumir, implica l'exportació de teles que diríem de mitjana qualitat i la importació d'espècies. Per tant, Catalunya esdevé una potència en produir espècies, que és important en aquest moment, a dintre d'Europa. Això porta una sèrie de llinatges molt importants al voltant del comerç i això explica la posició, per exemple, de Mallorca, que s'incorpora en aquest sentit, com un centre comercial. En tots els casos estem parlant d'una importància molt gran de comerç. I això, la posició de Sicília, Malta, són unes illes molt centrals en tots aquests aspectes. El que he dit ràpidament abans, l'arribada a Grècia i que hi hagi, en el cas d'Atenes i Cleopàtria, tenen una lectura en aquest mateix sentit, perquè hi ha una sèrie de famílies, com el Sabater, que estan a Tebes, que tenen, que són gent de Barcelona i que tenen una relació comercial molt estreta i que, a més allà creen un govern, que diríem colonial, en el sentit que els que governen són els que venien d'aquí. Per tant, hi ha una expansió que beneficia el comerç, com sempre s'ha dit, que això és coherent amb la importància del comerç. Penseu el que són els consolats de mar, que, per tant, a més dels llocs que es tenen, hi ha una sèrie de consolats de mar que són representacions comercials al llarg de tota la Mediterrània, a partir del 13, usats precisament per la ciutat de Barcelona, que estan des de Sevilla, Tunis, cap a l'est. I també penseu que hi ha altres interessos comercials molt importants, com per exemple Xipre, i hi ha relacions també diplomàtiques, i evidentment, quan es tingui Nàpols, realment hi ha una influència sobre Itàlia. Per tant, és absolutament cert que hi ha una importància comercial. Ara bé, també hi ha un interès reial. Jo em sembla que després ja parlaran de Ramon Muntaner, però jo, si més no, deixo una anècdota que és molt coneguda, que Ramon Muntaner diu, la famosa Mata de Jonc, que encara que vagin separats, que és Mallorca, Sicília i Catalunya, han d'anar junts sota un mateix llinatge. I això ho aplica el rei Pere el Cerimoniós, quan en 1338 diu que qualsevol conflicte que hi hagi a Sicília o Mallorca s'interpretarà com un conflicte de Catalunya. Per tant, què vull dir amb això? Que ja he dit que el comerç hi ha un interès, però també ara vull dir que també hi ha un interès per part dels reis i, per tant, l'expansió forma part de les estratègies d'exaltació de la monarquia i de
cuidar la memòria. Pensem que Jaume I era sempre recordat com aquell que havia conquerit Mallorca i València. He dit abans molt ràpidament que el seu fill Pere el Gran va anar i va incorporar Sicília. El document amb el qual es justifica diu que té els drets, precisament perquè estava casat amb la filla de l'últim rei d'allà, abans que arribessin els francesos, però també diu que té un deure d'anar contra els opressors, que els enjus serien els opressors, i que la gent d'allà li ha donat, per tant, una justificació. I a partir d'aquí una altra cosa, el discurs reial sempre vol ressaltar que el rei és victoriós. Per tant, Pere el Cerimoniós intenta lluita per Sardenya, intenta tenir les seves batalles fins i tot una imatge de la Bíblia. Per tant, una cosa molt important, la dinastia. Quan Montaner ens diu que anaven cridant tots els tours Aragó, Aragó, no estan parlant d'un país o d'una terra, estan parlant de llinatge, de la dinastia, és la dinastia d'Aragó. Que és la introducció, és la dinastia catalana, però que té la corona reial d'Aragó. Per tant, és una exaltació també de la monarquia i el punt culminant és quan es pren Nàpols amb el fons magnànim, que és el monarca més important i que rep una sèrie de profecies de salvar Europa respecte als turcs i d'expandir el cristianisme. Per tant, hi ha un discurs de preeminència al voltant de la monarquia. I després, també hem de dir que tota aquesta expansió està molt ben coordinada amb tot el que succeeix a Catalunya, per tant també beneficia evidentment no sols a mercaders, sinó notaris, escrivans, hi ha una sèrie de relació molt relacionada, a començar la noblesa. Pensem que s'estableixen branques segones a Sardenya, però sobretot a Sicília, i a partir d'aquí tenim una relació molt estreta en tots els sentits de producció. Pere el Cerimoniós diu clarament el 1380 que si es perdés Sardenya, després es perdria Mallorca i després ho acabarien perdent tot. És una mica exagerat i és propaganda política, però és una manera de dir que en realitat funcionava tot molt més en contacte, a nivell comercial, a nivell polític, a nivell social, per tant hi ha una estreta relació. I ara el d'això ho dic precisament per passar a l'altre punt que jo crec que és molt essencial, que és que aquesta expansió ha permès visualitzar com es veu des de fora. Es veu com l'expansió del rei, dels comerciants o de l'antic. Però això és molt important, perquè és una expansió dels catalans. I és molt important que en aquella època, sobretot a Sardenya i Sicília, es visualitza com que són els catalans, que és la nació catalana, i que és un conflicte entre la nació catalana i la nació sarda. Quan a mitjans del segle XIV, al voltant del que s'anomena la Lluita d'Arborea, intenten fer un moviment propi entre els catalans contra el domini de la Corona d'Aragó, la Quinta Guerra és Arborea, Arborea, morin els catalans, morin els catalanos. Igualment a Sicília es presenta com una guerra intercatalanos i símbolos d'allà. Aleshores, clar, a partir d'aquí és interessant que el prestigi català fa que què és un català? Un català no és sols una persona que ve de Catalunya, sinó que parla català. Per tant, en tots aquests territoris, un català és qualsevol persona que ve de la Corona d'Aragó, sobretot si parla català. Això és molt clar perquè la documentació a Ragusa, la Dubrovnik, tota, podríem dir tota, però poso aquesta perquè és la que també ens donarà més joc. Et trobes, doncs, això, no? Entre els mercaders que hi ha allà, Bernardus Estanyatí, Bernat Espanus, Catalanos de València, català de València, Joan Colomer, català de València, Joan Soler, català de Mallorca. Per tant, tots són catalans i la percepció és aquesta, no? I aquesta és la imatge que es dona quan amb el culmen del magnànim també el papa pot posar, que és valencià, que és Calixte III, primer del Borja, es diu Regnano Catalani, manant els catalans. Per tant, a partir d'aquí hi ha una percepció que tots ells són catalans i això explica també que el conflicte es presenta com entre uns i altres.
tant, a partir d'aquí, les actuacions de Sardenya es plantegen, com he dit abans, com una oposició entre la nació sarda i la nació catalana. I llavors tens una sèrie d'expressions molt interessants per dos costats. A Sàsser, per exemple, diu: tot el poble de Sàsser i les dones amb els infants als braços, cridant que abans es menjarien els propis fills que no que els convertissin en catalans. I tota és una actuació d'uns contra els altres, però insisteixo, no que sigui el rei, que sigui la corona d'Aragó. És interessant que és la nació sarda contra la nació catalana. I un altre relat de l'època, diuen espantats, que els sards estan molt enfadats, han agafat cordes i diu que penjaran tots els catalans i es menjaran el seu fetge. Per tant, és una actuació molt interessant. Quan comença aquesta revolta sarda, el rei diu que el que li sap més greu és que qui ho lidera, que és Martí IV d'Arborea, havia estat educat a Barcelona. I és molt interessant perquè llavors diu: els van donar per mestres al seu pare, que els nodrissin a les nostres maneres i que servissin el nostre rei i estimar la nostra nació, amar la nostra nació. Per tant, és interessant perquè t'està donant una definició de nació. La nació són les nostres maneres. I per tant, el plantejament és col·lectiu, és a dir, estem veient unes expressions d'identitats col·lectives. I parlem de nació i de terra. Per això, el bisbe Margarit, de Girona, a les Corts de 1453, critica el rei perquè és fora, perquè s'ha instal·lat a Nàpols, i diu precisament que aquesta expressió s'ha fet amb la sang de la nació catalana. Aquesta és aquella benaventurada nació de Catalunya que per lo passat era temuda per terres i mars, aquella que amb la seva fidel i valent espasa ha dilatat l'imperi i senyoriu de la Casa d'Aragó. Aquesta noció col·lectiva. Clar, aquesta noció col·lectiva ens porta una altra cosa. De què parlem quan parlem de nació catalana? Ja ho he dit, parlem de les nostres maneres, que diu Pere Cerimoniós. I això què són? Per tant, estem parlant de cultura. I aquest és l'altre punt important de la cultura com a eix vertebrador. El castell nou que es fa llavors a Nàpols, quan el visita el 1524, un arquitecte molt conegut, que és Pedro Sumonte, ho mira i diu: cosa catalana. Està dient que és un estil propi dels catalans. I és cert, perquè l'arquitecte que ho havia fet era Sagrera, que també havia fet altres obres a Mallorca, a Perpinyà, i clar, hi ha un estil de catalans, per dir-ho així. Per tant, hi ha unes expressions de cohesió que passen per la cultura. Això també ho veurem amb la importància de Santa Eulàlia. La Santa Eulàlia acaba sent patrona de Calla, apareix en molts pobles. Per què Santa Eulàlia? Perquè Santa Eulàlia és la patrona de Barcelona i per tant és la que relaciona amb Catalunya. Per tant, hi ha una sèrie d'elements culturals que formen part d'aquesta cohesió en aquest sentit. Hi ha un punt molt important. Quan he dit al començament que el despotat d'Artà, que és Escoco, són influenciats pels funcionaris de Nàpols a la segona meitat del XV. El Magnànim, el rei Magnànim, els envia funcionaris per ajudar-los a governar. Pels cognoms que tenen és molt clar que són italians i que venen de Nàpols. Doncs quan arriben allà els hi diuen els catalans. Tota la documentació parla dels catalans. Per tant, és aquesta visió d'identificar la corona d'Aragó amb un nervi cultural català i aleshores donar-li aquest nom de català. Això, com dic, és el que acaba sent més extens a la segona meitat del XIV, amb la cort humanista del Magnànim, que precisament s'ajuda d'una sèrie d'humanistes famosos per cohesionar el poder. Això explica la presència del català tant a Nàpols com a Roma, fins a Calixte III de Papa. Hi ha un fet molt significatiu, que és que en aquesta cort humanista del rei Magnànim, que s'instal·la a Nàpols, i des d'allà té una influència sobre Itàlia, és tan influent que acaba sent el model de moda
I per tant, les altres grans ciutats i corts italianes fan servir els elements que allà hi ha i per tant, una cosa important, que és la gastronomia. És a dir, els plats de taula i els llibres de cuina s'imita el que es menja a Nàpols. Llavors això és interessant perquè les receptes que circulen per Itàlia a partir d'aquí es diuen a la catalana. Llavors els tens aquí, per això, Senestrato a la catalana, Israus a la catalana, Esterne al modo catalano, Bianco Mangiare a la catalana, Caravazzi a la catalana, són una sèrie de productes que estan de moda per tot Itàlia, que són a la catalana i en realitat no venen de Catalunya, sinó que venen de la cort reial de Nàpols. Per tant, això també ens està dient el que estava intentant dir de la importància de la cultura i cultura en aquest sentit ample, que és el que permet assumir aquesta definició. Penseu que des de 1412 qui governa són els Trastàmara, que ells no tenen una cultura catalana, sinó castellana, perquè venen de Castella, evidentment. El Magnànim parla en privat en català, en castellà, evidentment, ell mateix ho diu, però que assumeixen immediatament el català com a llengua. Fins i tot formalment és la que s'escriuen entre ells. Les cartes dins de la família reial estan en català, perquè és la que s'assumeix com a eix vertebrador de la corona. Això comença a canviar precisament a finals del segle XV i hi ha una influència castellana i com sabeu a partir de 1479 hi ha la unió de les dues corones, la de Castella i la d'Aragó, i a partir d'aquí hi haurà un desplaçament i això és interessant perquè amb l'expansió que es porto dient el que estic explicant és que l'eix del poder de la corona d'Aragó és una barreja de monarquia, cultura i llengua, que està vertebrada pel català. A partir de finals del segle XV també hi haurà aquest eix de cultura, monarquia i llengua, però ja no és el català, sinó que és el castellà. I per tant hi ha un desplaçament, igual que hi haurà un desplaçament cap a Castella, també pel que fa a la cultura, i precisament aquest desplaçament, al final s'acaba desplaçant tot i com ja sabeu, al final s'ha perd tot. A partir del segle XVI, els monarques de la monarquia hispànica intenten tractar els territoris separadament, per tant la mateixa noció de corona d'Aragó es va diluint, i penseu que això afecta tot arreu. A Sardenya, que havien assumit també el català com a propi, precisament, i el català havia influenciat completament la llengua sarda i es tenia com a pròpia. A nivell popular hi ha documentació fins al segle XVIII, gràcies a notaris, a notes, a minutes de notaris, que se segueix utilitzant a l'interior de Sardenya, el català, 18. Però, en canvi, entre 1566 i 1616, que és el primer llistat que tenim de tipògrafs, a Càller i a Sassari, la majoria dels llibres estan ja en castellà, no italià. L'italià arriba més tard, al 18. Per tant, hi ha un desplaçament del català pel castellà a tot arreu i, per tant, el joc aquest de la corona d'Aragó catalana es va diluint. És interessant, jo vull insistir també per vessant cultural que lliga, que també s'està perdent a nivell polític. I acabo amb un poema del segle XV, del segle XVI, que és el Belardinello, que precisament li fica ja un to nostàlgic, que diu: «Sai quando fuste Napoli corona, quan Nàpols va tenir corona, quando regnava Casa d'Aragó». I això, amb la nostalgia. Gràcies.